Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns i els dilluns, ja ho saben, ens acompanyen els portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Mataró. Avui és el torn de la formació En Comú Podem Mataró i ens acompanya el seu portaveu, el senyor Sergi Morales. Senyor Morales, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Pep, en aquesta primera entrevista del 24, no? Exacte, la primera entrevista de l'any 24. Ja comencem a dir els anys així, El 24, el 23, el 25... Exacte. Molt bé, molt bé. Aquí som un plaer estar aquí amb vosaltres. Igualment, senyor Morales. Bon any, sí. I bon any a tots els... Escolti, precisament, miri, aprofito per... Abans d'entrar a l'entrevista, ens deia així fora de micròfon que encara vam l'any 2024 força bé, com a mínim, amb els deures fets de cara al tema de pressupostos, ordenances fiscals i altres temàtiques. Això dona, diguéssim, aire al govern municipal, que recordem que és un govern de minoria, el Partit dels Socialistes amb vostès en Comú Podem. Bé, jo, com comentàvem abans, jo crec que comencem un any com a mínim amb els deures fets, no? Jo crec que això és molt important perquè quan les coses no surten bé, se'n parla molt, no? Però quan surten bé, diguéssim, doncs no donen per tant comentari o tant de debat. I jo crec que acabar un any, que recordem també que és el primer any del mandat, no? I per tant obliga, no? a resituar-nos a tots plegats en funció del resultat de les eleccions, amb la feina feta, primer perquè vam tancar l'any amb la presentació del pla de mandat, el que ha de ser el full de ruta per aquests 4 anys, bueno, ja 3 i mig, no? d'aquest mandat, per tant marquen quina ha de ser l'acció del govern, amb participació d'altres grups també, pel suport també que necessita aquest govern, perquè tanquem l'any amb l'aprovació de les ordenances fiscals, perquè també vam aconseguir aprovar doncs, el pressupost, no? I per tant tenim tots aquells elements més importants que defineixen molt clarament quines són les línies no? I cap on anem aquest 2024. Per tant, bueno, comencem aquest any amb els deures fets, podríem dir. Amb els deures fets, n'hi ha un però que no s'han acabat de sortir, que l'ha expressat aquí un parell de vegades en aquest mateix programa, que és el de sumar Esquerra Republicana en el balanç de l'actiu, no? Diguéssim, o bé, perquè vostè mateix va dir que se'ls havia convidat a participar en el govern municipal o a sumar-se a l'aprovació de les diverses temàtiques que són més importants que s'han portat al ple. Bé, jo crec que no van començar amb bon peu. Jo m'he manifestat moltes vegades en aquests micròfons molt clarament, no? En el que creia que havia de ser el govern, no? I de quin suport s'hauria de comptar aquest govern, tenint en compte l'àmplia majoria d'esquerres que tenim a la nostra ciutat. És veritat que els primers mesos del mandat, doncs, diguéssim, no han començat amb bon peu en quant a afiançar aquesta relació amb el grup d'Esquerra Republicana, malgrat els intents, jo crec, per part del govern. Ho vaig explicar jo aquí, ho va ratificar també posteriorment el portaveu del Partit Socialista, però també he de dir que conforme han anat avançant els mesos, també jo crec que hem anat veient canvis en el posicionament d'Esquerra Republicana, en algun dels punts respecte al pressupost o les ordenances fiscals es van abstenir també per facilitar la seva aprovació. Hem mantingut diverses trobades per poder seguir avançant i bé, jo no perdo la voluntat de que puguem seguir treballant, i és veritat que jo crec que les darreres setmanes hem vist també fins i tot en els seus posicionaments del portaveu d'Esquerra Republicana una major voluntat per arribar a acords, i espero que així sigui. És veritat que hem aprovat un pla de mandat, un pressupost, però també és veritat que ens queden per endavant 3 anys i mig i que espero que puguem anar teixint confiances que permetin un major treball plegats des d'aquesta òptica d'esquerres a la ciutat. 3 anys i mig que tenim per davant d'aquest nou mandat. Normalment la gent que està en el govern municipal, tots els polítics, en definitiva, de l'Ajuntament, tant siguin del govern de l'oposició, però especialment els que els hi toca governar, sempre diuen, ostres, amb un mandat tens 4 anys per endavant i penses que tens molt de temps per fer coses, i després t'adones que entre que presentes els projectes, els consensues, trobes els recursos, vaja, que al final no tens temps de tirar endavant tot allò que voldries fer. Per tant, encarem aquest segon mandat en què vostès, socialistes i En Comú Podem Mataró, han repetit govern,
quines són les assignatures que li quedaven pendents del mandat anterior i que ara diu, home, coi, ara és el moment d'acabar-les de replar i de tirar-les endavant, no? Doncs, efectivament, com jo crec que apuntaves molt bé, hi ha determinats àmbits en què 4 anys, que pot semblar molt, però es queden curts, no?, a l'hora de veure els resultats de determinades polítiques, no? I situaré un exemple que ha estat i és responsabilitat d'en Comú Podem en aquest govern i que hem situat com una prioritat a nivell de govern a la ciutat, que és l'accés a l'habitatge, no? Una de les polítiques més importants que ha desenvolupat el mandat anterior i que també són una prioritat durant aquest mandat en termes d'inversió també, però, per exemple, gran part dels projectes que vam acordar, que vam tirar endavant el mandat anterior, els veurem durant aquest mandat. Li poso alguns exemples, no? Veurem definitivament, ja s'ha presentat la sol·licitud de llicència d'obra pels habitatges que ha de fer l'Incasòl, els terrenys que ha cedit l'Ajuntament a la Ronda de Barcelona, aproximadament 60 habitatges, que durant aquest any doncs, probablement veurem ja l'inici de les obres, o una altra adjudicació que ve també del mandat passat, que aquests promou directament l'Ajuntament a través de punts, amb una cessió de sòl també, al carrer Xurruca, que veurem també una promoció d'habitatge de lloguer assequible de 60 habitatges més, o els habitatges dotacionals per a gent gran que iniciarem al barri de Cirera, al carrer Muntanya, que també és un projecte del mandat anterior, però que veurem aquest mandat i que preveiem inaugurar abans de finalitzar aquest mandat, no? O altres elements més estratègics, per exemple, que hem situat, que ja vam començar a treballar el mandat anterior i que esperem poder-los tancar aquest mandat, que és una de les principals prioritats també, com és la revisió del Pla General de la ciutat. Tenim un Pla General de l'any 96, no? Tenim pràcticament esgotat el que és el terreny urbà, el terreny residencial a la ciutat, tenim poca capacitat de creixement, per tant és molt important que ara, tants anys després, doncs, puguem fer una reflexió d'aquells espais que tenim a la ciutat, quines necessitats a la ciutat, quina tipologia d'equipaments són necessaris pels propers anys, i aquest és un procés de reflexió molt llarg que també ens portarà pràcticament durant tot el mandat, no? Jo crec que aquests elements, el tema de la revisió del Pla General, el tema de les polítiques d'habitatge, tot el que afecta en l'àmbit del canvi climàtic, no? Estem veient doncs, una de les sequeres més dures que hem viscut al nostre país i també a Mataró, que ens obliga encara més a repensar, malgrat la bona gestió que estem fent de l'aigua a la ciutat, o altres polítiques que van associades també als efectes del canvi climàtic, com són la transició energètica. Vam iniciar el mandat passat la instal·lació de plaques a totes les teulades dels equipaments públics. Ho vam iniciar, no ho hem finalitzat, ho finalitzarem durant aquest any. Ens permetrà també iniciar en l'àmbit de les comunitats energètiques, no?, per fer arribar l'energia excedent d'aquests equipaments municipals a les famílies en situació de pobresa energètica, o fins i tot, quan parlem d'aquests projectes que no donen en una legislatura, projectes que fa molt temps que parlem, que veurem també durant aquest mandat, que ara licitarem ja, com és el tema del nou centre d'acollida d'animals al carrer Galícia, que ja tenim el projecte, ja tenim els diners del mandat anterior i ara ja licitarem l'obra, per posar alguns exemples o àmbits que veurem durant aquest mandat, però que tenen molta feina darrere de molt de temps, així com el desenvolupament d'aquests nous sectors, dels pocs sectors que ens queden per desenvolupar a la ciutat, que generaran també, més enllà de la pròpia construcció, que genera activitat econòmica, no?, l'activitat posterior que generaran, no?, tots els àmbits, tot l'àmbit d'Ibeco-Pegaso, que ja s'està començant la urbanització, tot l'àmbit dels entorns viada per sobre de Can Fàbregas, tot aquell entorn que també començarem a veure, o el tercer àmbit important que tindrà un impacte a la ciutat és tot el que és l'àmbit que diem el Sorrall, tot al voltant del Sorrall, el que suposarà també de millorar els serveis i l'activitat econòmica pel barri de Cerdanyola, no? Arran del que vostè ara comentava, se m'acut que podríem comentar també un tema, comencem pel més, entre cometes, banal, podríem dir que és el de... Ha parlat dels animals, no? Ha parlat d'acollida per animals domèstics al carrer Galícia. Però hi ha un altre tema que té a veure també amb els animals, que és els 3 tombs.
Escolti'm, ahir es va celebrar els Tres Tombs d'Argentona i pel que sembla doncs, hi havia molta presència de mataronines i alguns comentaris fins i tot a xarxes socials dient que els mataronins han d'anar a Argentona per veure els Tres Tombs perquè a Mataró s'han suspès, no? Ja no es faran. Comparteix vostè la decisió que s'ha pres des d'altres regidories per tal de no celebrar aquest any els Tres Tombs? Bé, el primer que he de dir és que ni a mi, ni a aquest govern, ni estic segur que a la regidora de Cultura no ens agrada haver de suspendre actes, no? Haver de deixar d'organitzar actes que tenien doncs, una certa tradició a la ciutat, sobretot pel que respecta als darrers anys a tot el que era el passeig marítim, amb una assistència important de públic. Però també és veritat que en un context econòmic com el que tenim, doncs al final doncs, tots els serveis també es veuen afectats, no? Probablement l'àmbit de cultura és un dels que és més visible, no? Perquè quan deixes de fer alguna cosa en altres àmbits que són menys visibles, doncs potser la ciutadania no n'és tan conscients, però en l'àmbit de cultura, si és una activitat que tots gaudim i si es deixa de fer, doncs, hi ha una presa de consciència col·lectiva major. Per tant, partint de la base de que a ningú li agrada haver de cancel·lar actes d'aquest tipus, jo crec que la regidora de Cultura, atenent doncs, a la baixada també del pressupost, ha hagut de prendre decisions, no? I ha hagut de decidir cap a on destinem els diners sense tocar aquells elements que jo considero més importants a la ciutat, com poden ser la Festa Major de les Santes o altres actes com el passat ple de dijous, per exemple, parlàvem de tot el que serà el Carnestoltes i la recuperació que, de fet, molts també havíem qüestionat, no? El model de l'any anterior, doncs tornarem al model d'una comissió autònoma independent que organitzarà amb la recuperació d'actes que es van haver de suspendre l'any passat, que es tornaran a recuperar. Al final, això són vasos comunicants. Un ha de decidir què prioritza i que no prioritza. I dintre d'aquestes coses que s'ha decidit no prioritzar està el tema dels Tres Tombs i jo ho defenso en el sentit, de dir, bueno, doncs, si hem de retallar algun dels actes que organitzem, doncs probablement aquest té un menor arrelament a la ciutat, no tant en termes d'assistència de públic, que és veritat que l'assistència era alta, sinó en l'àmbit de l'organització, és a dir, no hi ha una gran implicació a la ciutat, la gent quan veu doncs, els carros, els cavalls, tot allò que surt, que pensa, això serà d'aquí de Mataró o d'aquí a la comarca, d'algun poble, no és així, no? Venen de molt lluny, amb la despesa que tot això suposa, perquè vol dir ficar tots aquests animals, carruatges, etc en camions, haver de pagar el desplaçament fins a la ciutat. Per tant, no hi ha perquè també s'ha discutit molt si hi ha reglament o no hi ha reglament. Quan es parla de reglament es parla en el sentit organitzatiu, no? No hi ha una gent a darrere de Mataró que estigui a l'organització d'aquesta festivitat, per una banda, i per altra banda jo crec que també doncs, que aquelles persones que vulguin beneir el seu animal doncs, segurament ho podran continuar fent, però jo crec també que determinades tradicions que generen doncs, un patiment innecessari a alguns animals, com doncs, les mules, els cavalls, doncs, que els han de sometre a un estrès doncs, simplement per divertiment de les persones, doncs potser també en un moment en què no tenim prou recursos per fer-ho tot, doncs és una bona iniciativa que de les coses que hem de treure aquesta en sigui una. Molt bé, queda clar. Senyor Morales, també s'ha referit al sector Iveco Pegaso i això entronca també amb el sector Tecnocampus i amb el que és la N2, la pacificació de la N2. Tenim una carretera que ens travessa el front marítim de punta a punta de la ciutat, amb algunes actuacions que ja s'han anat fent, per exemple, a la zona de Sant Simó, amb aquella nova rotonda, o a la zona del Cargol, amb aquesta altra rotonda, i el que passa és que tenim aquest sector, precisament del Tecnocampus, que és el sector emergent, el sector del Rengle, del Tecnocampus, el sector emergent de la ciutat, molt mal comunicat si vas a peu des del Tecnocampus fins a l'estació del tren o des de l'estació del tren fins al Tecnocampus. Avui comencen precisament una sèrie d'obres. Això serà per tal de pacificar-la, aquesta carretera, aquesta nacional, perquè sigui un carrer més de la ciutat ja, a partir d'aquestes obres que s'inicien avui?
Bueno, un dels reptes que tenim aquests propers anys i que, com apuntaves molt bé, doncs, avui, de fet, hi haurà determinades afectacions al trànsit també per les obres que ja s'inicien de tota la Nacional 2 entre l'estació i el Tecnocampus, no? Doncs crec que hem començat a veure alguns tastets, no? Per exemple, l'àmbit de la rotonda del Cargol, no? De com ens imaginem i com pensem que hauria de ser aquesta Nacional 2, no? Amb la idea de que un cop alliberada l'autopista, no? Completament, el que pensem no només a Mataró, sinó a tota la nostra comarca, és que la Nacional 2 ha d'esdevenir doncs, un carrer més de la ciutat que convidi al passeig, a caminar, a anar en bicicleta, i això passa per diferents elements a la nostra ciutat. Primer, pel desenvolupament del sector Iveco-Pegaso, perquè això ja d'entrada, ho veurem ara, ens permetrà reurbanitzar tot el tram entre l'estació i el rengle, no? Que amb unes voreres molt malmeses, doncs, tot això ens permetrà doncs, reurbanitzar tot això. Segon, a més, amb aquestes obres que s'inicien també avui, avancem en aquesta cosa que jo parlava abans, no? De com avancem i com en polítiques per combatre el canvi climàtic, no? Una de les obres que es faran ara és portar el tub verd, que arriba fins a l'hospital, doncs avançar per la Nacional 2 per portar el tub verd, que el que fa doncs, és aprofitar el calor generat per la incineradora, no? Per generar aigua calenta o també climatització freda, doncs a la Torre Barceló i a tot el sector de la Iveco-Pegaso. I en tercer lloc també perquè és imprescindible que anem guanyant espai públic, com deia, per a les persones, però també per a altres formes de mobilitat més sostenible, no? I aquest element principal és el carril bici, no? Que hem de veure doncs, també en tot aquest tram tot el que volem a nivell de pacificació de tota la Nacional 2 a tota la comarca, no? Que volem que hi hagi un carril bici que travessi tota la comarca, que connecti els diferents pobles, i que ja veurem també en aquest tram, així com ja veiem a l'àmbit a l'entorn del Cargol, que ja està també, doncs veurem també un carril bici segregat que permetrà la mobilitat tant interna de la ciutat, doncs, com persones que puguin venir a treballar a Mataró, de Vilassar o de Cabrera, doncs, que potser doncs, si tenen un carril bici segregat i segur que poden venir en bici, doncs segurament podran venir en bicicleta. Al final jo crec que és avançant aquesta idea de transformació que tenim de les ciutats, doncs, més amables, que guanyem més espai per les persones que en basem en criteris de mobilitat per poder viure millor, i afortunadament aquesta llarga reivindicació de tants anys a la Nacional 2, afortunadament ho començarem a veure properament. Com vostè ha dit també fa una estona, aquest és l'any, el 24, de la revisió del Pla General. Com ha de ser aquesta revisió? Quin model de ciutat volem? Ha de continuar creixent, tenim 130.000 habitants, s'han de fer més creixement urbà o hem de consolidar el que ja tenim, arreglar allà on toca arreglar, hem de crear nous equipaments? Quin ha de ser el model de revisió de Pla General que entomem ara d'aquí 4 dies? Jo crec que aquest nou pla general ha de servir primer de tot per preservar aquells consensos que ja tenim a la ciutat, no? L'exregidor i artífex de l'anterior pla general i exconseller també, Salvador Milà, parlava fa uns dies, no? I feia referència un dels consensos més importants, jo crec, a preservar és aquesta ciutat dels 3/3, no? D'un terç urbanitzat, d'un terç agrícola, d'un terç forestal, fins i tot podríem parlar, algunes parlen d'un quart element que és el mar, no? Però bueno, de lo que és sol, doncs de preservar aquestes coses. Quan estem dient això, estem dient també que el plantejament no ha de ser d'avançar en un creixement, és a dir, hem de preservar aquells elements agrícoles i forestals que té a la ciutat pel futur, pels nostres fills, per garantir la qualitat de vida que tenim a Mataró. Hem d'avançar en com aprofundir en aquells canvis de ciutat que estan fent totes les ciutats europees avançades, que jo m'hi referia abans, no? En com permetem aquesta recuperació de l'espai públic per a les persones, no? Pels nens, per les famílies, per la gent gran, i com anem doncs, limitant també l'espai pel vehicle privat i l'ús que fem a l'interior de les ciutats, especialment amb
amb els vehicles que generen diòxid de carboni. Hem de veure quins equipaments encara necessita la ciutat. N'hem parlat moltes vegades, no? Si un gran pavelló poliesportiu, que si un auditori, que si la quarta biblioteca al sector de Cirera Molins. Quins són els equipaments que veient ara aquesta ciutat doncs, encara són necessaris, o quins abans tenia sentit i potser ara ja no tenen tant de sentit, no? Per exemple, si es va baixant la natalitat, ja anem veient com es van reduir línies d'algunes escoles. En fi, hem de fer aquesta mirada global respecte als equipaments, respecte al model de ciutat. Jo crec que no hi ha un plantejament per part de les forces polítiques tampoc, i per suposat nostre, d'un plantejament de créixer a nivell de lo que és l'urbanització de la ciutat, però sí repensar amb una mirada àmplia i també de quina feina podem fer, per exemple, en l'àmbit de polígons per fer-los més atractius per aquests nous models d'empreses, no? Aquesta aposta que estem fent tan important en l'àmbit, per exemple, del polígon de Mata Rocafonda per l'economia circular, o com seguim impulsant l'àmbit de la indústria textil, que encara té un pes a la ciutat. En fi, tots aquests elements, com podem contribuir també a ajudar a resoldre doncs, les coses no resoltes que té la ciutat, diguéssim. Un parell o tres de coses, però de forma molt breu perquè ens estem menjant el temps, ja que s'ha referit al parc de l'economia circular, que continua tenint aquella espasa de Damocles de què passarà amb aquesta instal·lació, perquè hi ha dues demandes ara interposades per part d'una nova associació en defensa del patrimoni cultural de la ciutat, vaja, en definitiva, en defensa del jaciment de Cala Madrona. L'altre dia el regidor Carlos García, també en aquest mateix espai, ens deia que estan treballant amb la resta de grups de l'oposició per a veure si tiren endavant la proposta de fer un ple extraordinari temàtic sobre Cala Madrona. Per tant, la pregunta és què passarà amb Cala Madrona i en quin moment ens trobem ara mateix? O què passarà amb Cala Madrona i què passarà amb el parc de l'economia circular, Bé, jo crec que nosaltres hem defensat, des d'en Comú Podem, que hem de fer compatible els dos elements que són molt importants per la ciutat i que hem de fer-ho d'una manera que no ens suposi renunciar ni al parc d'economia circular ni al patrimoni que anem descobrint sota terra a la nostra ciutat. I això, segons el nostre criteri, segons el criteri del govern, la millor forma de preservar, de no posar en risc el parc d'economia circular amb l'economia que generarà, amb els llocs de treball que generarà i al mateix temps de posar en valor aquest jaciment, és fer un trasllat, igual que s'ha fet en molts altres jocs, perquè jo ho he explicat en aquests micròfons també, no crec que una manera de posar en valor és deixar un jaciment allà mig amagat entre naus industrials. Jo crec que això no té valor ni pel visitant ni per ningú, perquè no generarà un atractiu. Sí que si ho traslladem ho podem posar en valor. En quin moment estem ara? Estem com estàvem abans, no? Estem pendents del pronunciament de la Generalitat, que és qui ha d'autoritzar aquest trasllat. Jo sóc optimista, crec que ben aviat doncs, tindrem ja la resposta oficial per part de la Generalitat i espero, i estic convençut que segurament avançarà en el sentit d'autoritzar aquest trasllat. Això ens permetrà posar-ho en valor a la finca del Bon Recés i continuar avançant amb el tema del parc d'economia circular. I també crec que és públic i notori que durant aquests mesos també han anat sortint diferents notícies respecte a l'origen, però en fi, jo amb aquest tema crec que és més secundari perquè és una troballa que és igualment important. Una cosa, si la Generalitat autoritza aquest trasllat d'aquestes restes a la finca del Bon Recés, es podria començar ja a fer i per tant a construir també el parc de l'economia circular, o això encara dependria de les dues demandes interposades de com avancen aquestes demandes? Bé, de les demandes que jo tingui constància han estat en relació amb els plecs per fer les excavacions, no? I per fer el trasllat. Respecte a la primera demanda, segons les meves informació, el jutge va determinar que era una demanda extemporània que estava presentada fora de termini. La segona estava pendent
de resolució, però jo crec que tampoc que el recurs o la resolució d'aquest recurs anirà en aquesta mateixa línia, que no impedirà l'avançament. I ara tenim dos elements. Per una banda, hem de seguir excavant la resta de la parcel·la, s'ha excavat només un tros, però on anirà l'espai RF, l'equipament públic dins del Parc d'Economia Circular, jo espero que ràpidament, en les properes setmanes o mesos, iniciem ja la licitació per la construcció de l'edifici. Dues coses ja per acabar, amb 45 segons per cadascuna. La primera, Can Fogueroles. La setmana passada teníem notícia de que una comitiva judicial s'hi havia acostat per tal de canviar el pany de la porta i, per tant, perquè marxessin els col·lectius que hi tenen estada. Els han donat 10 dies perquè presentin aquest contracte conforme ells poden mantenir-se en allà. La qüestió és que també sembla ser que Can Fogueroles diuen que estarien disposats a participar en l'adquisició de Can Fogueroles. Quin és el paper de l'Ajuntament en aquest cas? Bé, el paper d'aquest Ajuntament i jo personalment el que hem fet és treballar de forma discreta i de forma prudent. Crec que hi ha determinades operacions, com és el cas complexes, que l'important és treballar, no? I no estar tot el dia parlant davant dels mitjans de comunicació, a veure qui es penja la medalla de què ha ajudat més, sinó treballar realment per ajudar i acompanyar el col·lectiu, en base al que el propi col·lectiu també vulgui, perquè tots podem tenir moltes idees o opinions, però el que hem de fer és escoltar. Quin és el paper que està fent aquest Ajuntament? Primer de tot, acompanyar en aquest procés, facilitar els contactes de gent que pugui facilitar la construcció d'una cooperativa d'habitatge, si volen fer habitatge, alguna gent que pugui acompanyar en el finançament de l'operació, mediar també entre les parts, mediar entre la Sareb i Can Fogueroles, que és el que hem estat fent, i també facilitar en tot allò que tingui un interès de ciutat en clau urbanística per fer més fàcil aquesta operació, i és això en el que estem treballant. Molt bé, senyor Morales, moltes gràcies de veritat, com sempre, per venir al nostre programa. Ho hem de deixar aquí, no tenim temps per més, ens queden moltes coses al tinter, però ja les anirem desgranant en properes entrevistes. Gràcies, de veritat. Fins la propera, bon dia. Ho deixem aquí, demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.